quan estem assedegats per la sequera emocional, quan ens sentim atrafegats per l'anar i vindre de cada dia, quan perdem l'ànim per tirar endavant, no hi ha res com posar a la nostra vida unes gotes d'amor. Sota l'ombra del desitjat em vaig asseure i el seu fruit va ser dolç al paladar. Càntic 2:3. Encara que aquest text té un sentit de parella, també té una aplicació a la nostra relació amb Déu. Podem dir que quan estem amb ell en comunió, tenim l'oportunitat de gaudir de la intimitat amb el nostre Creador i Salvador. I això és una cosa meravellosa que ens fa sentir plens, feliços, confiats i en pau, tot i el moment que estiguem vivint. Enmig de la tempesta, sempre s'agraeix un moment de calma i, malgrat els trons, amb Déu podem tenir-la sempre. Bon dia amb la companyia de Déu.